Onnes Jyrki. Jyrki? Ja? Jyrki. Jyrki. Estimat Ramor Oscar y todos los estimados profesores y alumnos de Manuel de Monchuar, lamentando poder venir a la vuestra celebración, pero con poder veure estem celebrantes 40 años de la vostra escola aquí a Kauria, a Finlandia. Hem col·laborat durant més de 10 anys gràcies per vostra amabilitat i hospitalitat, de les quals hem pogut gaudir cada vegada que hem vingut a Manuel de Monsuar. Quan venim a Lleida és com si vinguéssim a la nostra segona llar. Quan finalment arribem a Lleida aquest mai, brindarem de nou per la vostra escola, potser amb Cosquencorba. Moltes felicitats a la vostra escola i gràcies per la col·laboració. A Manuel de Monsuar.